Soc Nieves, del Mas de la Cormana. Avui estem partida al Mas de Ramona, a veure com fem les herbes. Vale. Medicinals. A veure, farem la de les morranes, la primera. La de les almorranes se diuen. Quina planta és? Almorranes. I quina és, Nieves? Esta. Esta. Esta es la almorrana. D'ací, d'este terreno. Esta es la almorrana. I esta la ruda. També és bona. Per les almorranes no, eh? Vale. I esta de les almorranes, què fa? Esta de les almorranes te les has de refregar per les cames. Les fulles. Aquestes fulles les has de refregar per les cames i has de passar la herba així, te se'n van totes les almorranes. Eixa. I la ruda? La ruda no sé el que fa. Sé que és medicinal. Digo que és per la regla de les dones. A mi m'ho han dit, jo no ho sé, això. Però això sí que ho sé, és per això. I ara anem ahir, que hi vaig estar esta també és bona, pels mosquits, per les mosques, per les puces. Però el nom... Esta no és d'ací, no? Esta no és d'ací. Esta també és de vall, a vall. No, de vall o damunt. Damunt. A qual més amunt més bona. A la nevera està més maca que sí. Damunt. Esta la Pastró, i esta és la Maria Lluïsa. Esta és la Sabi, bona. Fa una oloreta boníssima. L'olor no l'agarraràs, però és bona. Vale, i esta per què se la... Per les funcions. De nit, per fer-te una... En vez de fer-te manzanilla o té o coses d'aixes, te fas una funció de Maria Lluïsa. I la culls en alguna època de l'any? No, quan... Ara està florida, però no és molt bona ara de collir, que no està molt seca. Ha d'estar més plogut. Sí. Com no ha plogut, doncs un romer. Un romer també és medicinal. És amb un to bo, per la paella. Un brotet, aixina, bo. Boníssim. D'on ho has après, això? Això, ma abuela ja ho feia. I este està floridet i tot. Mira si és bonico. Floretes. Molt bonico. Molt bé i molt bo. Les abelles? I les abelles i tots els animalets van, tots els animalets de les aves d'eixes. I esta és la joliverda. Esta planta com se diu? Joliverda. Però esta no és d'ací, Joliverda. Però és molt bona pels mals de ginolls. Què fa esta planta? Desinflame? Desinflame. A mi me va curar. A mi me va curar esta planta. I com la utilitza? En banys. Esta s'utilitza fent banys, esta planta. I on te faci mal. Banys com... Banys, bulls esta herba la bulls. En una cassola o en un cacharro. I després això ja la deixes gelar. I després te fas els banys. En un drapet, al ginoll o al peu, on te faci mal. O l'esquena. L'esquena te van d'ajudar, un o altre. Però és molt bona, Aquesta és molt bona. Molt. Això és un roser? Això és un roser. I és del terreno? És del terreno. I per què serveix? Per curar els ulls. Quan te fan mal, te fas uns rentadets en l'aulla d'eixa i te se passen. I t'ixen lleganyes i coses d'eixes, te se passen. Te se passava ja antes, ara no ho sé. Ara vas al metge. Antes no hi havia metge. Estaves al mas i com havies d'anar al metge. Costava ja quan arribaves en que estaves més mala. Este és Timó, i este és el pare, i el roig és la mare. I este és el blanc. Això sí que el conec jo. I per què val? Per fer-te una funció també, el mateix. Tot igual. Però és bo també, Timó este és bo. I esta també és bona per fer el mateix. Esta és boja. Ondina, esta li diuen ondina. Eixe Timó. Timó és el pare.
I tu on has après tot això? Jo sóc de la terra. Jo ho he après, mon pare m'ho va ensenyar. I a mi m'agrada la terra. Lo que no me... De xiqueta ja ho sabia, jo això. No és d'ara. De xiqueta jo això ja ho sabia. Mira eixes llauretes. Eixe arbre és el que mata l'ull de... I les llauretes valen per alguna cosa? No, les llauretes jo no sé pas pardalets. Els pardalets, mira, van herits. Però per l'ull de poll, és això. Mira, ja florís. I fa una oloreta més bona. Això és per l'ull de poll? Això és per l'ull de poll, això són les floretes. I ara està molt sec, però si a la primavera broste, agarres els seus brotets i els xafes i te ho fiques on tens l'ull de poll. Sí, i també hi ha vegades que tires ahí. On tiris l'ull de poll dona molta pena, molta. Esta és la del llibre, jo li dic la del llibre, que és la de compra. Esta. Esa. I esta és la del pico de piña golosa. Mira si és bonica. Esta és la del pico de piña golosa. Esa se cría al pico de piña golosa. No así, al pico. Así las de regar y las de cuidar. Y si no la cuido, no la miro, a les Dios. I això la del llibre no se seca. I quina planta és? Sàlvia. La una del llibre i l'altra del pico de piña golosa. La hi baixar jo. Per què val? Per què val? Ai, doncs val per moltes coses. Per rentar-se el monyó. I per veure-te-la també. Per constipats, per tot això. És molt bona, aquesta herba també, està bo. Ara anem agarrant un brot. Aquest arbre que tenim així, què és? Això és un saüque. I també és medicinal. D'estos brotets, d'estos nusets, trauen medicines. Però jo no sé fer-ho això. I per què més la utilitzeu? A veure... Per la vista, també bullien els nusets estos i també el saüc, també, quan feia la floreta, també bullien els saücs i se'ls banyaven els ulls en aigua de saüc bullida, gelar, fresca, eren banys també, però també ne feien, a muntó. I d'aixòs gallofets fan mermelà, això sí que ho sé jo. D'això, de què? A veuràs. Estos que tenim així, si vols. Ah, mira, este més a terra. D'estos fan mermelà i és boníssima. Jo no n'he fet mai, però és bona, aquesta mermelà. Els pardalets van herits per aquesta mermelà. El sogre de Ramonet me la va portar a mi, sí, en una mula. Me va dur totes aquestes raïls del Mas de Vidal. Com que sí que és d'ací, esta. I què és això? Això se diu... Aloe vera. Com se diu ara? Aloe vera. Aloe vera, no? Això, aloe de vera, ja no me'n recordava, me s'olviden les coses. Eixa i esta, tot és aloe de vera. I esta és la de les almorranes. Mira-la, que tot està aquí. I esta l'aloe de vera, medicinal. I és pa, l'aloe vera? L'aloe de vera és si te fas un tall. Si te fas un tall... Mira, eixa rascanyà a mi me la va fer un conill. I me va tirar, no sé, uns centímetres sí que me va fer. Me la vaig omplir d'això de vera. I mira, se va curar, se va al mig. És una rascanyà bona, me va fer. I això que tenim així? Això, cards. I la pitera també és algo, també té algo, no sé què. I els cards? Els cards, per menjar, són bons. I per cuinar. La flor. La flor per fer el formatge. Per fer el formatge i el coll. L'has de ficar a remullar. I fas el coll i fas formatge. En llet. És bonic, això. N'has fet de coll, tu? Jo sí, i se feina també. I quants dies ha d'estar... O quan s'ha de collir? S'ha de collir ara. Ja ha d'estar collit. Al setembre... Ai, mare, a l'octubre no. S'ha de collir al gener... A veure, el gener, guarda del mes. Tranquil·la. Al juny, quan florixen. Quan florixen. I ara ja està passat. Però és bo, és un muntó bo. Un muntó.
I esta també és bona, La pitera? La pitera fan cadires en aquests fils que tenen des d'ahir a ahir. Tenen fils. I en aquests fils fan piteres. Jo això ho he vist, però jo no ho sé fer, de coses així. Però que tenen fils i després fan cordes de cadira, sí, la pitera. És molt bonica també. També i moltes cuines, a molts que hi estan guisant, fiquen el llorer. Jo no soc cuinera, quan no soc cuinera no entenc això, però... I per la roba també, per les palometes d'aixes, també les espante.